Falta menys d'un minut ara per començar el partit. Ja hi ha decidit els 5 inicials per part del Madrid. Petrovic, Romay, Fernando Martín, Viryukov i Rogers per part del Futbol Club Barcelona. Sibilio queda a la banqueta. Sortiran Jiménez, Costa, Waiters, Norris i Epi. Efectivament, és el primer enfrontament després de diversos en què el Futbol Club Barcelona pot comptar amb Audi Norris, que precisament ara ha saludat afectuosament Fernando Martín. I és que no hem d'oblidar que en aquest parcial de 5-0 entre el Barça i el Real Madrid aquesta temporada inclou un torneig amistós com era el torneig de l'Associació de Clubs de Bàsquet, i en els altres 4 anteriors, a més que en 2 d'ells Norris no va poder jugar, en els altres 2 també i el Barça va acusar absències importants, com va ser en la final de la Copa del Rei a la Corunya, les baixes de Chicho Sibilio i de Steve Trumbo. A punt per començar el partit, el 5 inicial del Barcelona és al centre de la pista, també el del Real Madrid, la pilota en l'aire, la llença l'àrbitre principal, el senyor Antonio Gallo. S'ha avançat en el salt Fernando Romay, clarament, tot i les protestes de Fernando Romay, s'ha avançat en el salt el capità madridista i és pilota pel Barcelona. El Barça amb Pepi controlant la situació cap a Andrés Jiménez, és Quim Costa per Audi Norris, el duel Norris-Fernando Martín. Norris volia combinar amb Andrés Jiménez i ha estat Checho Viryukov el que ha pogut desviar la pilota fora de banda. Els àrbitres del partit, la parella arbitral està integrada per l'aragonès Antonio Gallo com a àrbitre principal. El distingiran vostès perquè és el que té menys cabell, és el que és una mica més calp. Ara el tenen al costat d'Andrés Jiménez, l'àrbitre principal, l'aragonès Gallo, i un madrileny, el senyor Jesús Ferreiro, és l'auxiliar per aquest partit. Són els desitjos, els designes del bombo que ara s'utilitza per designar les parelles arbitrals en el campionat de Lliga. Hi ha hagut llançament de Jiménez, ha fallat el primer llançament al Barcelona, el rebot pel Real Madrid. Pilota per Viryukov cap a Fernando Romay, rep Fernando Martín, el ganxo de Martín queda curt, el rebot el controla Grenville Waiters pel Barcelona. Avui es produeix la reaparició de Fernando Martín, que des de la final de la Recopa Atenes no jugava en l'equip del Real Madrid per culpa d'una lesió a la mà. És Audi Norris marcat per Romay, la mitja volta de Norris, la pilota que no entra, recupera el rebot Grenville Waiters i hi ha falta personal de Checho Viryukov. La primera falta personal del partit l'ha comesa aquest home, Checho Viryukov, l'escorta del Real Madrid. Havia capturat bé el rebot Grenville Waiters i amb la pilota per aquest, Viryukov li ha fet la falta personal. Audi Norris passant la pilota cap a Grenville Waiters, i Grenville Waiters que anota la primera cistella del partit, posant el marcador 2-0 favorable al Barcelona. Vegin a Norris a la part alta de la zona, servint cap a Waiters, que s'ha tallat, i aquest esmaixant ha aconseguit el primer bàsquet del partit. Fernando Romay cap a Johnny Rogers. Avui el Barça s'ha sortit amb un sistema de 3 homes alts. El llançament de Rogers, el rebot llarg per Quim Costa. Atenció a la transició del Barça, 2 contra 1. Costa cap a Epi, i bàsquet! Bàsquet d'Epi. Això no ha començat gens malament pel Barcelona, que guanya 4-0 en el primer minut i mig de partit. Amb 2 bàsquets de 4 intents pel Barça, mentre que el Real Madrid encara no ha aconseguit anotar. Ha llançat 2 vegades, ara 3. Ha fallat a Fernando Martín, controlant bé el rebot de moment al Barcelona. Quim Costa, llançament de Costa, i 6-0. Amb el bàsquet de Quim Costa, el Barça aconsegueix la seva tercera cistella davant la desesperació de Lolo Sainz, que es cridassa als seus jugadors. Drazen Petrovic, la primera vegada que toca pilota Petrovic. I ara la segona, marcat per Quim Costa, llançament de Petrovic de bàsquet. La primera cistella de Drazen Petrovic, el primer bàsquet del Real Madrid, 2-6 guanya el Barcelona, que juga mitjançant Epi. Defensa individual en tots els equips. És Andrés Jiménez buscant-lo contra 1 amb Johnny Rogers, llançament de Grenville Waiters. El rebot llarg per Petrovic, el contraatac del Madrid, Petrovic. Hi ha hagut falta personal de Quim Costa. La primera falta personal de Costa. Avui Aito ha donat entrada a aquest home per marcar Petrovic. Aquí tenim l'acció repetida, ja s'havia produït la falta personal. I aquí una altra imatge d'aquesta acció punible de Quim Costa. És la primera del Barça, també. Rep la pilota Petrovic buscant línia a fons, servint cap a Fernando Romay, que s'ha fet un embolic, recupera la pilota Grenville Waiters. Cap a Quim Costa, el contraatac del Barça, sortint amb velocitat l'equip blaugrana. Andrés Jiménez, línia a fons, llançament de Jimmix, la pilota que no entra, rebot per Norris i falta personal de Martín.
Com es queixa Martín, com protesta Martín. És la primera falta personal de Fernando Martín, que aquí el tenim discutint a l'àrbitre principal, que s'encara amb ell. I aquí tenim una altra acció repetida, una altra imatge d'aquesta acció. Doncs la falta personal segurament ha estat de Petrovic, que per darrere ha empès, vegin, per dues vegades, com empeny Norris. Ara una nova falta personal de Martín. Claríssima. De Romay, finalment, aquesta falta personal. Havien intervingut en la mateixa acció Romay i Martín, però en aquest cas la falta personal ha estat per Fernando Romay. En qualsevol cas, que Norris havia rebut una falta personal, una cosa molt clara. Ha fallat Audi Norris el primer llançament de tir lliure. Davant l'alegria dels seguidors madridistes que omplen a vessar, omplen de gom a gom les 12.000 localitats del Palau dels Esports de la Comunitat Autònoma de Madrid. Ara ha quedat mut el pavelló amb aquest bàsquet en segon llançament de tir lliure d'Audi Norris. Resultat 2-7 favorable al Barça. Petrovic amb la pilota. Passes de Drazen Petrovic. Sembla que el senyor Gallos ha pres allò de la butlla amb Drazen Petrovic. I la pilota controlada pel Barcelona. És Juan Antonio San Epifanio. De moment el Barça ha començat bé, amb tranquil·litat, amb serenitat, guanyant 2-7 en aquesta visita a la pista madridista. Audi Norris no s'ha decidit a llançar. Ara busca l'entrada. Ha buscat una passada per Andrés Jiménez. Torna a recuperar Audi Norris. Marcat per Fernando Martín. Llançament de Grenville Waiter. La pilota no entra i ara la falta personal és de Norris en atac. Ha estat la primera falta personal d'Audi Norris. Se'l veu amb moltes ganes de jugar Norris. Aquí tenim l'acció repetida, el llançament de Waiters del segon que falla des d'aquesta posició i la falta personal del jugador nord-americà del Futbol Club Barcelona, és la primera. Amb la pilota Biryukov, quan veiem el duel entre Norris i Martín en defensa. Pilota pel jugador madridista, per Martín cap a Petrovic. Llançament de Petrovic i el segon bàsquet de Drazen Petrovic, també el segon bàsquet del Real Madrid. Dos bàsquets de dos intents per Drazen Petrovic, que és l'únic home fins ara que ha notat en el Real Madrid. De moment continua guanyant el Barça, ara de 3 punts, 4-7, quan falten 16 minuts per la fi de la primera part. Audi Norris deixant des de fora de la zona, la pilota no entra, bon rebot per Jiménez, la pilota que tampoc ha entrat. Quina mala sort en aquesta jugada, i Biryukov, que pot treure la pilota, però aquesta ha acabat sortint fora per la línia de fons, desviada per Romay. Ha estat una decisió correcta de l'àrbitre, s'ha produït davant mateix de la nostra posició de comentaristes, i efectivament ha estat Romay l'últim que ha tocat la pilota. Doncs quin cinisme llavors a l'hora de protestar Romay. Que ho he vist claríssim perquè precisament m'hi estava fixant. Audi Norris buscant l'1 contra 1, llançament de Norris, bàsquet de Norris i a més falta personal de Fernando Martín. La segona falta personal de Fernando Martín. La veritat és que fins ara, amb els 4 minuts i 21 segons que fa que ha començat aquest partit, el Barcelona està dominant també sota els cèrcols. Aquí tenim l'acció repetida d'Audi Norris, que, insistim, ha sortit amb moltíssimes ganes de jugar aquest partit. Té un llançament de tir lliure addicional Audi Norris, transforma Norris també el tir lliure. És de moment amb 4 punts el màxim anotador del Barcelona. Audi Norris, i màxim avantatge del Barça en el marcador, igualant el 6-0 inicial amb aquest 4-10. Falten ara 15 minuts i mig quan ha fet falta personal Norris, la segona. Les mateixes que Fernando Martín, per aquí poden venir els problemes, perquè escassament fa 4 minuts i mig que ha començat el partit. Aquí tenim l'acció repetida, la falta personal és molt clara de Norris sobre Biryukov. Treu davant de Rogers cap a Fernando Martín. Aquest per Fernando Romay, finta Romay, bàsquet de Romay, i a més falta de Grenville Waiters. La buscada bé Romay, el primer bàsquet de Fernando Romay, de fet el primer bàsquet d'un home que no sigui Petrovic en la Real Madrid, l'acció repetida amb la falta personal clara de Waiters. És la primera, la quarta del Futbol Club Barcelona. Té ara un tir lliure addicional el gegant madridista, llença Romay, transforma el tercer punt de Romay. Resultat 7-10 a favor del Barça. És Andrés Jiménez, llançament exterior de Gimix, la pilota no entra. El rebot per Romay, la transició del Madrid, Drazen Petrovic cap a Fernando Martín. Martín ha de treure per Rogers, llançament de Rogers i bàsquet. Bàsquet de Johnny Rogers. 9-10 en el marcador, escurçat diferències l'equip madridista. Ara només guanya d'un punt el Barça quan falten 14 minuts i 50 segons per la fi de la primera part.
Epi per Quim Costa, Andrés Jiménez, Norris dins de la zona, se'n va de Romay, continua Audi Norris amb la pilota, se'n va també de Martín, i hi ha falta personal de Fernando Romay, que reclamava una possible falta personal en atac d'Audi Norris, i li cau la segona falta personal al jugador del Real Madrid. De moment el Madrid amb els seus pivots més carregats de faltes. Amb dues faltes personals, tots dos, tant Martín com Romay. Aquí tenim Norris, que Epifanio des de fora li està demanant insistentment la pilota en les diverses accions, però Norris està preferint l'entrada que no pas la passada. Norris li té ganes al Madrid, li té ganes al Madrid, Norris. Ha sortit amb moltes ganes, insistim. Ha fallat però Norris el seu segon llançament de tir lliure. 2 de 4 fins ara. I també aquest nou llançament errat per Audi Norris. Petrovic traient cap a Biryukov, a punt de recuperar en defensa Epi. Pilota per Rogers, entrada a Rogers. I hi ha falta personal del Barça. La falta personal ha estat de Granville Waiter. La segona, doncs ara tots dos estan igual. Mentre veiem la presència del vicepresident del govern espanyol, també a les graderies del pavelló de la comunitat autònoma. No sabem quin equip animarà. Amb faltes personals, Waiters i Norris amb dues, Fernando Martín i Romay amb dues. Serà un partit possiblement de moltes faltes personals aquest. I tots els equips amb 5. Quan Johnny Rogers transforma els dos llançaments i dona avantatge en el marcador al Real Madrid, 11-10. Hi ha hagut un parcial de 7-0 a favor de l'equip madridista en els últims 2 minuts, quan ara ha desviat amb el peu Checho Biryukov una pilota i hi ha hagut una nova falta personal de Fernando Romay. Doncs és la tercera. Amb només 6 minuts, Fernando Romay ha comès 3 faltes personals que, com sempre, discuteix a l'àrbitre aquesta decisió. Mai està d'acord amb res Fernando Romay. Per plorar no queda Romay. Waiters cap a Costa. És Granville Waiters, mitja volta de Waiters. I ara sí, el segon bàsquet de Granville Waiters, que havia fallat algun llançament des dels 3 o 4 metres. 2 bàsquets de 4 intents per ara per Granville Waiters. Guanya el Barça 11-12. Petrovic llançant, bàsquet de Petrovic. La tercera cistella de Petrovic i ara un nou avantatge d'un punt en el marcador pel Real Madrid. 13-12 quan falten 13 minuts i mig per la fi de la primera part. Andrés Jiménez perd la pilota davant l'entrada de Petrovic, el contraatac del Madrid, Biryukov que se'n va i bàsquet. Bàsquet de Biryukov, la primera cistella de Checho Biryukov. 15-12 en el marcador, màxima diferència per l'equip madridista. I Epi servint cap a Costa, aquest per Jiménez. De nou Quim Costa amb la pilota, li demana la pilota a Norris, serveix cap a Waiters, aquest per Andrés Jiménez. Molt tancat, Andrés Jiménez ha d'obrir cap a Epi. Quim Costa llançant de 3 i triple! El primer triple del partit l'acaba d'aconseguir Quimet Costa. I d'aquesta manera empatat, empat a 15. Era també el primer triple que s'intentava. Aquí tenim Costa, com ha entrat aquest triple, i empat a 15 en el marcador. El cinquè punt de Quim Costa, Drazen Petrovic amb la pilota que se la juga a 3 al ferro, i hi ha una falta personal. Atenció, que sembla estat de Fernando Martín, efectivament. En atac de Fernando Martín, és la tercera, és a dir, que tots els pivots del Real Madrid tenen 3 faltes personals davant del disgust de Lolo Sainz, que veu com amb 7 minuts 27 segons que fa que ha començat aquesta primera part, té els 2 pivots amb 3 faltes personals. Situació evidentment perillosa pel seu equip. Epi en funcions d'escorta, jugant per Costa. Andrés Jiménez. Una altra vegada Costa. Waiters. Llançament exterior de Waiters i bàsquet de Waiters. La tercera cistella de Granville Waiters. El Barça guanya 15-17. 3 bàsquets de 5 intents per Waiters, el qual cal anotar, a més, 2 rebots capturats. Fernando Martín per Petrovic, mitja volta del Iugoslau i bàsquet. El 8è punt de Drazen Petrovic. Empat a 17, Andrés Jiménez buscant la línia a fons, juga cap a Epi. Encara amb la pilota controlada Juan Antonio San Epifanio.
Andrés Jiménez, Joaquim Costa, Grenville Waiters, la quarta de Romay. La quarta. Senyores i senyors, la quarta de Romay. La quarta de Romay quan encara no fa 8 minuts i mig que ha començat aquesta primera part. El número 6 del Real Madrid, el sastre de l'equip madrileny, amb 4 faltes personals. Com han buscat els jugadors del Barça els seus pivots. Vegin aquí com busquen Waiters. Romay que intenta forçar una possible falta en atac. I el que troba és la falta en defensa, la quarta. Això per fer teatre li ha passat a Romay. Tindrà tirs lliures, 1+1. Grenville Waiters ha fallat el primer llançament. Grenville Waiters. Petrovic, hi ha falta personal del seu marcador de Quim Costa. La segona falta personal de Costa, que difícil ha de ser. Marcar Petrovic, un jugador rapidíssim. Aquí tenim l'acció repetida molt clara, la falta personal de Costa. Fins ara Petrovic 4 de 4 en llançaments de 2, 0 de 1 en llançaments triples. Ha entrat Antonio Martín per Fernando Romay. Petrovic cap a Biriukov, llançament de Biriukov i a falta personal d'Epi. És la primera falta personal d'Epi, aixecava les mans Norris. Quan es prepara Steve Trumbo a la banqueta del Barça per entrar a la pista, mentre Chechu Biriukov disposa de 2 tirs lliures sobre la cistella del Barça. Ha fallat el primer. Estan fallant els equips en els llançaments de tirs lliures. Més el Barça, però, que ha llançat més també. El Barça ha fallat fins a 3 i un 4 de 7 llançats. Ara sí que ha transformat Biriukov. És el tercer punt de Chechu Biriukov. Un punt d'avantatge pel Real Madrid quan Costa tret falta personal de Drazen Petrovic. No hi ha una falta personal que els jugadors del Madrid no protestin. Això que és la primera falta personal de Drazen Petrovic. Aquí tenim tots dos jugadors en moviment. Si hi ha una falta personal, lògicament ha de ser del defensor, encara que hem vist el braç de Costa, que imaginem que això serà el que protestarà l'excel·lent jugador iugoslau del Real Madrid. Ha estat substituït Audi Norris per Trumbo. I és que havia estat falta personal de Norris, la tercera de Norris, malgrat que Epi també havia aixecat la mà. I surt Cargol a la pista. Ha sortit Pep Cargol a la pista substituint Fernando Martín, que també se'n va a la banqueta, recordem-ho, amb 3 faltes personals. Ha transformat el primer llançament Quim Costa. Empat a 18. I ara 19-18 a favor del Barça. Fins ara Costa és el màxim anotador del Barcelona amb 7 punts. Fins ara ho ha anotat tot, un llançament de 2, un llançament triple i a més els 2 tirs lliures que ha fet. 18-19 al marcador, guanya el Barça quan falten 11 minuts i 11 segons perquè s'acabi la primera part aquí al Palau dels Esports de la Comunitat Autònoma de Madrid. Biriukov de 3, el ferro. El rebot l'intenta treure Petrovic, ha tocat la pilota en el cos de Costa. Ha estat molt murri el iugoslau. Se la sap totes aquest nano. Vegin, veuen? Encara que Costa estava fora de la pista, Antonio Martín, bàsquet Antonio Martín. A la seva primera acció, Antonio Martín ha aconseguit el bàsquet. Ha pogut treure Waiters d'aquesta pilota llarga, guanya el Madrid 20-19. Falten 10 minuts 40 segons pel descans. Andrés Jiménez. Per Quim Costa. Waiters. Marcat ara per Antonio Martín. Grenville Waiters cap a Epi. Llançament d'Epi, bàsquet d'Epi. La segona cistella d'Epi, que es queixava d'una empenta que havia rebut en el moment de llançar. Sí que s'ha vist que Epi llançava desequilibrat. En qualsevol cas, això no ha impedit el seu bàsquet. El llançament fallat per Petrovic i la pilota pel Barcelona, que guanya 20-21. Quimet Costa serenant el joc del seu equip, marcant la jugada número 2. Jiménez cap a Costa. Andrés Jiménez en el pal baix marcat i falta personal de Petrovic. Se t'ha vist, Drazen, se t'ha vist. La segona de Petrovic, que cosa estranya, està notant tot el que llança de 2, però ha fallat els 2 triples que ha intentat. Aquí tenim una altra acció repetida, una altra imatge d'aquesta falta personal clara de Drazen Petrovic, la segona. Tirs lliures 1+1 per Andrés Jiménez.
Transforma Andrés Jiménez el seu primer punt. És el primer punt d'Andrés Jiménez. I ara el segon. Ha encertat cosa, doncs certament estranya, Andrés Jiménez amb els 2 tirs lliures. Resultat 20-23 a favor del Barça, quan s'han jugat 10 minuts i 15 segons de la primera part. El Barça fent un partit molt seriós. Ha sortit bastant motivat l'equip barcelonista davant d'un Madrid que es creia això seria bufar i fent polles, i que de moment s'està veient sorprenents pel joc del Barça. Llançament d'Epi buscant el triple, rebot per Trumbo. Aquests rebots rastrers quasi sempre acaben a les mans de Trumbo. Ara hi ha falta personal de Johnny Rogers. És la primera falta personal de l'exjugador a Sacramento. Aquí tenim l'acció repetida sobre Andrés Jiménez, que fins ara ha fallat els 3 llançaments de 2 que ha fet. Jugador que també la guia de la NBA deixa verd. Sí, acaba de caldo. I això ho podem dir. Acaba dient que l'any passat cobrava un sou mínim, ni ho especifica. Posava minimum wage, sou mínim. Ha fallat el primer tir lliure Jiménez. Transforma però el segon llançament Gimix. I el resultat que s'amplia favorable al Barcelona ara fins als 4 punts. 20-24 quan falten 9 minuts i 15 segons per la fi de la primera part. Petrovic cap a Biryukov, ha guanyat bé la posició Biryukov. Hi ha falta personal de Steve Trumbo en l'ajuda defensiva. És la primera falta personal de Trumbo, més carregat de faltes personals, però el Real Madrid, aquí tenim l'acció repetida, el bàsquet no ha arribat a entrar. És a dir, que Biryukov tindrà 2 llançaments de tir lliure. Resultat 20-24, falten 9 minuts i 9 segons perquè acabi aquesta primera part. El primer llançament de Biryukov ja és cap dins. 4 punts en el compte particular de Chechu Biryukov. I ara 5. Resultat 22-24 favorable al Barcelona, que juga mitjançant Costa. Cap a Epi. Andrés Jiménez, Costa movent la pilota amb velocitat al Barcelona. Steve Trumbo treu cap a Quim Costa. Andrés Jiménez marcat per Cargol. Cap a Trumbo, bona la combinació del Barça, perfecta l'assistència de Gimix. Cap a Trumbo i el Mormó fent bàsquet. Són els 2 primers punts de Steve Trumbo, que ha sortit, recordem-ho, fa pocs instants a la pista. 22-26 guanya el Barcelona-Madrid, quan falten 8 minuts i mig pel final de la primera part. Cargol. Hi ha falta personal de Waiters. La tercera falta personal de Waiters. D'aquesta manera s'emparella amb Audi Norris, que ha assegut a la banqueta també en T3. Aquí tenim l'acció repetida, l'entrada de Pep Cargol, i com Waiters li ha fet una falta personal força clara. Ha fallat el primer llançament Pep Cargol quan entrarà Norris a la pista, segurament per substituir Waiters. Mal per mal deu pensar Ito, millor que estigui Norris a la pista, quan ara Cargol sí que ha pogut transformar el segon llançament de tir lliure. El primer punt de Cargol, Quim Costa ràpidament al contraatac, bàsquet! Ara sí que ha estat Murri Costa, aprofitant una badada defensiva, s'han anat cap a baix i ràpidament ha fet el bàsquet. Són 9 punts ja per Quim Costa, que és el màxim anotador del partit. Doncs ha fet un punt més de moment que Petrovic. Ara Petrovic el supera amb un. Ara la pilota no l'ha pogut controlar després d'aquesta passada llarga al Barcelona. 25-28 guanya el Barça. I hi ha falta personal d'Andrés Jiménez sobre Drazen Petrovic. Està la primera falta personal de Jiménez. Veiem fa un instant la cara d'Ito García Reneses, que l'insistia en el fet que Chicho Sibilio és assegut a la banqueta, que no ha sortit en el 5 titular i que encara no ha jugat ni un sol instant en aquest partit. Waiters s'asseu a la banqueta i ha entrat en el seu lloc Audi Norris. Tindrà 2 tirs lliures, 1+1. Drazen Petrovic. Ha fallat Petrovic, i això és notícia. Si té més d'un 90% d'encert en llançaments de tir lliure, Drazen Petrovic. Epi controlant la pilota cap a Costa. És Andrés Jiménez, una altra vegada Costa, que està fent un partit molt bo. Trumbo cap a Epi, llançament d'Epi, bàsquet!
La tercera cistella d'Epi, 25-30 en el marcador, guanya el Barcelona. 3 bàsquets de 3 intents per Juan Antonio San Epifanio. Cargol, que ha fet un bon moviment sota cistella. Ha aconseguit el bàsquet Pep Cargol. 27-30. Andrés Jiménez en l'1 contra 1. Hi ha falta personal sobre Andrés Jiménez. D'Antonio Martín. Efectivament, del número 15, d'Antonio Martín. La primera falta personal d'Antonio Martín, que discutia amb l'àrbitre auxiliar, Jesús Ferreiro. Finalment ha aixecat la mà Antonio Martín, que es queixava dient que ella estava plantat absolutament al terra. Fins ara el Madrid ha fet 12 faltes personals per 10 del Barcelona. Ha transformat el primer llançament Andrés Jiménez. 4 de 5 en llançaments de tir lliure, Déu-n'hi-do. El Barcelona està en 8 de 13 en aquests moments. Fins ara Jiménez tots els punts els ha fet de tirs lliures. El 5è punt, el 5è tir lliure transformat per Jiménez. Guanya el Barça 27-32. El públic madridista animant el seu equip, amb Petrovic controlant la pilota. El ferro, rebot pel Barcelona. Està fent un partit molt intel·ligent, molt controlat el Barça, sense precipitar-se en cap moment. Pilota per Norris, aguanta Norris l'entrada, falla, torna a buscar el llançament, ha tret falta personal de Rogers. Quina llàstima que no hagi pogut aconseguir la cistella Audi Norris. Però és evident la intimidació que està aconseguint Audi Norris sota el cèrcol, perquè ha arribat a capturar 2 rebots consecutius, cosa que també és important. I pel cap baix ha carregat en falta personal Johnny Rogers, és la segona. Aquí tenim l'acció repetida. La veritat és que Audi Norris se l'està veient amb moltes ganes i Déu-n'hi-do la feina que està fent sota els cèrcols. Ha capturat 3 rebots, Waiters n'ha capturat 2, mentre que, per exemple, ha enfosquit, es podria dir, l'acció de Fernando Martín, que ja fa molts minuts que és assegut a la banqueta per 3 faltes personals. El temps mort la demana l'entrenador del Real Madrid, Lolo Sainz. Aquí veiem una de les accions d'aquesta primera part repetida. La lluita entre Granville Waiters i Antonio Martín. El primer temps de l'entrenador madridista, amb el resultat de 27-32 favorable al Barça, quan falten 6 minuts i 45 segons per la fi del primer temps. I amplia el seu avantatge al Barcelona amb el primer tir lliure transformat per Norris. 27-33. I ara 27-34, la qual cosa significa que el Barça disposa del seu màxim avantatge. Quan falten 6 minuts i 44 segons per acabar aquesta primera part, el Futbol Club Barcelona, que pràcticament sempre ha anat al davant, ha tingut algun lleuger desavantatge, però ha controlat fins ara molt bé el partit. És Biryukov, llançament de Biryukov, i a falta personal del Barcelona, indica el senyor Ferreiro, de Jiménez. La segona falta personal de Jiménez, com veiem en la imatge. Aquí poden venir els problemes, tant per un equip com per un altre, perquè s'estan carregant tots dos equips molt de faltes personals. Fins ara 13 i 11, 24, i encara falten 6 minuts i mig per acabar aquesta primera part. Biryukov aconsegueix un punt més de tir lliure. Un altre jugador que fins ara pràcticament tot ho ha fet de llançaments de tirs lliures, tots els punts que ha aconseguit. 5 dels 7 punts els ha fet de tirs lliures Chetchuk Biryukov. Amb una sèrie de 5 de 6. Marcador 29-34. Guanya el Barcelona quan falten 6 minuts i mig per la fi de la primera part. Andrés Jiménez lluitant amb Cargol. Falta personal de Cargol. La primera falta personal de Pep Cargol en aquest marcatge que li feia a Andrés Jiménez. Aquí tenim Cargol. La dada del rebot, per exemple, ja la tenim global. Ha capturat 6 rebots només el Real Madrid per 11 al Futbol Club Barcelona. Aquí pot radicar la diferència que hi ha en aquests moments a la marcador favorable al Barcelona. Jiménez amb tirs lliures 1+1. Transforma de moment molt segon els tirs lliures Jiménez. 6 de 7, un 85%. Per un home habitualment insegur en aquest tipus de faceta del joc. I ara 7 de 8 en tirs lliures Jiménez, que està fent un partit també molt complet i traient moltes faltes personals dels contraris en situacions d'1 contra 1. Rogers de fora a la zona, bàsquet. Bàsquet de Johnny Rogers.
El 6è punt de Johnny Rogers, 31-36, Trumbo sota cistella, bàsquet i falta personal d'Antonio Martín. La segona falta d'Antonio Martín i pot ser una jugada de 3 punts. Pot ser una jugada de 3 punts si Steve Trumbo encerta el tir lliure. No pots fallar, Steve, no pots fallar. Perquè això significaria... Quina passada tan bona la Costa per Trumbo, al bàsquet. I la falta personal d'Antonio Martín, que és la segona. La segona, podria ser el màxim avantatge. Efectivament, el màxim avantatge del Barcelona després de rodonir aquesta jugada de 3 punts. Steve Trumbo guanya el Barça de 8 a 31-39. Quan falten exactament 5 minuts i 50 segons per la fi de la primera part. El Barça s'ha posat ara a defensar en zona, llançament triple. El rebot que l'ha perdut llastimonosament l'equip barcelonista. Antonio Martín amb la pilota. Llançament d'Antonio Martín, la lluita pel rebot, pilota per Trumbo. El contraatac del Barça, Costa que se'n va cap a cistella, cot de palmell de Gímix i bàsquet! Bàsquet de Jiménez, el 9è punt de Jiménez. Quin Barça tan diferent estem veient avui el que vam veure fa 3 dies a Munic. És increïble, el Barcelona està jugant seriosament i dominant el Madrid a casa. Quin tap ara acaba de posar Norris sobre el llançament de Petrovic, llançament de Cargol i bàsquet. Però quin barret li havia posat Norris al iugoslau Drazen Petrovic. El Barça que ha tingut un màxim avantatge de 10 punts. Ara guanya de 8, 33-41, quan falten 4 minuts i 50 segons. Pilota per Andrés Jiménez, falta personal ara de Cargol. Quantes faltes està forçant l'equip madridista Andrés Jiménez. La segona falta personal de Cargol, la veritat és que el marcatge entre Cargol i Jiménez és terrible. Aquí tenim el tap sensacional d'Audi Norris. I és que Norris està jugant un partit molt notable. També Andrés Jiménez, que ha enganxat una pilota molt difícil. I pel cap baix ha forçat la falta personal de Cargol. És la segona, la setzena del Madrid en aquesta primera part. 27 en global. És a dir, 11 del Barcelona, 16 del Real Madrid. Pel que fa a les faltes personals, és un 1+1 per Andrés Jiménez. Ha fallat ara Andrés Jiménez, el rebot per Pep Cargol. Drazen Petrovic amb la pilota. Per Biriukov, ha tornat a la defensa individual al Barça, que en algunes accions ha fet zona. L'ha alternada amb la zona, pilota per Antonio Martín, llançament a la mitja volta, Martín. El cop de palmell de Cargol, que està donant molta feina en el rebot. I hi ha falta personal. Sembla que de Costa sobre Cargol. Efectivament de Costa. Com vèiem, la tercera falta personal de Costa. La veritat és que Cargol és el millor home del Real Madrid sota els cèrcols, sense cap dubte. Ens atreveríem a dir que és el millor home del Real Madrid d'ençà que ha començat el partit. Hi ha un canvi de bases en el Futbol Club Barcelona mentre veiem l'acció repetida. Hi ha hagut un doble canvi del Barcelona. L'entrada en pista de Crespo i Solzábal per Jiménez i Costa. Quan Cargol transforma el tir lliure, és el 6è punt de Pep Cargol. I veiem les estadístiques de Costa amb 9 punts, un dels màxims anotadors del Barcelona juntament amb Andrés Jiménez. I Cargol, que ja suma 7 punts. Resultat 35-41, escurçat diferència l'equip madridista, que perdia de 10, ara ho fa de 6. Xavi Crespo cap a Epi, marcant la jugada Juan Antonio San Epifanio, combinant amb Audi Norris, s'acosta cap a cistella Norris, mitja volta d'Audi Norris, llançament, la pilota que no entra, el rebot que ha recuperat Trumbo i bàsquet. Són el rebot rastrers sempre per Trumbo, l'home que replega totes les escombraries de la cistella. Ha estat providencial Steve Trumbo, on havia d'estar. 7 punts ja per aquest jugador, 3 de 3 en llançaments de 2. Guanya el Barça quan falten 3 minuts 44 segons, amb un avantatge de 8 punts. Rogers cap a Antonio Martín, llançament d'Antonio Martín, el rebot per Rogers, mitja volta de Rogers i bàsquet. Ara també ha estat providencial Rogers en aquest rebot per l'equip madridista. 37-43, continua guanyant el Barcelona. Falten 3 minuts 20 segons pel descans. Crespo cap a Solzábal. Nacho Solzábal per Trumbo. Estellava per dins de la zona. Epi juga. Trumbo cap a Solzábal. Audi Norris, li queden 5 segons de possessió de pilota al Barcelona, se l'haurà de jugar Epi. Llançament d'Epi, la pilota que no entra, el rebot
per Cargol i el contraatac del Madrid. És Petrovic, ha perdut la pilota al Madrid, la recupera però finalment Biriukov. Petrovic per Biriukov. Ara Crespo s'encarrega del marcatge de Crespo i Solozabal ho fa, atenció, de Cargol, deu ser circumstancialment això. Llançament de Petrovic, hi ha hagut falta personal de Crespo, aviam si posterior o en la mateixa acció, perquè si no seran 3 llançaments de tirs lliures per Petrovic. Sembla que ha estat posterior, vaja, en la repetició s'ha vist clarament. Efectivament, el senyor Gallo ha indicat que posterior. De moment estan fent un bon arbitratge aquesta parella arbitral. Un arbitratge molt valent, això sí, indicant moltes faltes personals per collar el partit, però per ara la veritat és que estan fent un excel·lent arbitratge. I una parella arbitral. El senyor Gallo com a principal no és de lo milloret que hi hagi en el bàsquet espanyol i el senyor Ferreiros és pràcticament un desconegut. Bé, de fet havia aixecat molta polèmica aquesta designació. Ja deia Sancho, el president del comitè d'àrbitres, que si querían bombo, pues ahí lo tienen. I el bombo ens ha deparat fins ara un bon arbitratge. Ha demanat temps mort a Ito García Reneses per dues causes, creiem, per un parcial de 6-2 a favor del Madrid en els últims minuts, encara que el Barça continua guanyant 37-43, i sobretot perquè el Madrid ja porta avantatge d'un rebot quan anava 6 en desavantatge. Ara ha capturat 15 rebots al Madrid per 14 al Futbol Club Barcelona, una faceta del joc que fins ara havia dominat per molta claritat al Barça. Parlàvem de Sancho, hauríem de recordar que Munic li vam veure jugar-se un sopar al president del comitè d'àrbitres, el senyor Sancho, que avui el Madrid guanyava aquí al Barcelona. Tot un president del Comitè Nacional d'Àrbitres jugant-se un sopar a favor d'un equip? Sí, i davant fins i tot el president de la Federació Espanyola de Bàsquet. Doncs permetem que et digui que això és molt fort. Ha transformat el primer llançament Drazen Petrovic, era un 1+1. Anota també el segon llançament Petrovic, és el seu 12è punt, el Madrid ha escurçat diferències i a canvi el Madrid es retira Petrovic, entra al terreny de joc Jou Llorente amb el resultat 39-43 favorable al Barcelona, que guanyava de 10 i ara ho fa de 4. Falten 2 minuts i mig perquè s'acabi aquest primer temps. Trumbo cap a Solozabal, Audi Norris buscant l'1 contra 1, finalment es decideix per passar cap a Epi, marcant la jugada Juan Antonio San Epifanio, li queden 7 segons de possessió al Barcelona, llançament d'Epi, al ferro i rebot per Biriukov. Té problemes últimament en atac al Barcelona, li falta fluidesa en el seu joc. Biriukov entrant i a falta personal d'Epi. La primera falta personal d'Epi, efectivament el Barça té problemes per atacar la defensa del Real Madrid, i això ha fet que el Madrid hagi reduït la diferència fins a 4 punts. La falta personal de repetida d'Epi sobre Biriukov i ara té la possibilitat de reduir-ho fins a 2. Un home segur com és Biriukov en els llançaments de tir lliure. El primer ja l'ha transformat, és el 8è punt de Biriukov. Ha fallat però el segon tir lliure Biriukov, rebot per Trumbo, que està dominant en la lluita sota els cèrcols. Ha capturat 4 rebots defensius Steve Trumbo fins ara. 3 rebots defensius i un ofensiu. Exactament. És Audi Norris. Norris dins de la zona. Bàsquet de Norris. Que bé ho ha fet ara Audi Norris. El 8è punt d'Audi Norris. Aquest és l'autèntic Norris, el que hauríem volgut desitjat veure també al Munic. 40-45, guanya el Barça quan falta 1 minut i mig. Llançament de Rogers, la pilota al ferro, rebot per Trumbo, enviant cap a Solozabal. L'entrada Nacho Solozabal, no hi ha bàsquet, ja l'anàvem a cantar, però la pilota ha acabat sortint amb la tercera falta personal de Johnny Rogers. No es perdin aquesta jugada de Norris. Això és un moviment de pivot. Perfecte el bàsquet, llàstima d'aquesta acció de Solozabal, que finalment no ha entrat. Ha entrat però el primer tir lliure. 40-46 en el marcador, torna a distanciar-se lleugerament el Barça. De 7 punts després que Solozabal transformés el segon llançament de tir lliure. Guanya el Barça a Madrid, al pavelló, a la pista del Real Madrid. És Cargol, cap a Rogers, Jou Llorente, cap a Rogers, finta Rogers, llançament de Rogers al ferro, el rebot per Epi.
Sense Petrovic a la pista, el Madrid no té solucions atacants. Tant s'han acostumat als punts a Petrovic que quan no el tenen no saben què fer. I ara tornarà Fernando Martín a la pista. Falten només 50 segons per acabar aquesta primera part. Guanya el Barça per 7 punts de diferència, 40-47. I pilota per l'equip blaugrana, amb Solofàbal llançant des de fora a la zona, bàsquet! Xop, bàsquet de Solofàbal! 40-49, a un punt només el màxim avantatge que ha tingut el Futbol Club Barcelona, que ha estat de 10, 31-41, quan faltaven 4 minuts per acabar. Queden ara 27 segons, pilota per Jou Llorente, que s'ha desfet el marcatge de Solofàbal, llançament de Llorente i bàsquet. La primera cistella a Llorente, falten ara 18 segons. Última possessió de pilota pel Barcelona, quan els àrbitres han aturat el joc. Hi ha hagut falta personal. No hi ha hagut falta personal. No sabem què és el que indicava Gallo amb els dos dits. Una tècnica. Hi ha hagut una tècnica, sembla que de la banqueta madridista. Efectivament, de la banqueta madridista, perquè seran dos tirs lliures i pilota a la banda. Alguna cosa deu haver-hi. Epi no perdonen els tirs lliures. En un moment molt oportú pel Barça i inoportú per l'Olo Sainz. Quedo corbata blaugrana? No ho crec. Vaja, els tons m'han semblat blaugranes. Ho hauré de confirmar quan ara passi pel nostre costat, camí del vestidor, el to de la corbata de l'Olo Sainz. Queden 9 segons, pilota per Norris, bàsquet de Norris, i ara el Barça aconsegueix el màxim avantatge. 42-53, llançament de Cargol, la pilota no entra, final de la primera part, amb el resultat favorable al Futbol Club Barcelona, que ha fet una perfectíssima primera part de 42-53. És gris i grana la corbata de l'Olo Sainz. De moment avantatge 12 punts en el marcador, 42-53, favorable al Barcelona quan s'ha arribat als minuts de descans al Palau dels Esports de la Comunitat Autònoma de Madrid. A l'espera que comenci la segona part, tornem momentàniament la connexió als nostres estudis centrals. El 5 inicial del Real Madrid en aquesta segona part estarà integrat per Petrovic, Biriukov, els dos germans Martín, Antonio i Fernando, i Pep Cargol. Encara no podem confirmar el 5 inicial del Barcelona, quan ara ens ha semblat que per la megafonia del pavelló del Palau dels Esports de la Comunitat Autònoma de Madrid s'ha anunciat l'empat a 0 del Barcelona a la Romareda, un resultat que ha estat acollit amb molts aplaudiments pels aficionats madridistes. Recordem que el Madrid avui ha derrotat el Múrcia a l'estadi Santiago Bernabéu i això fa que s'incrementi l'avantatge entre tots els equips de la Lliga de Futbol. Però del que hem d'estar pendents és del bàsquet. Ha començat ja la segona part del partit en pilota pel Futbol Club Barcelona. És Quim Costa cap a Steve Trumbo. El Barça juga amb Costa, Trumbo, Epi, Jiménez, Norris. En aquesta segona part, llançament d'Epi, bàsquet. El primer bàsquet de la segona part l'acaba de notar el Futbol Club Barcelona mitjançant Epi. És el 10è punt d'Epi. Atenció a la màxima diferència que hi ha en el marcador, 42-55 a favor del Barça. Ara hi ha hagut triple, però, de Biriukov. El primer triple del Real Madrid l'acaba d'aconseguir Chechu Biriukov, que suma d'aquesta manera el seu 11è punt. El primer triple després de 4 intents del Real Madrid, 1 de 3 per part del Futbol Club Barcelona. Pilota per Trumbo cap a Quim Costa. Andrés Jiménez buscant l'acció de l'1 contra 1. Ha quedat embolicat entre dos jugadors del Real Madrid amb falta personal de Cargol. La tercera de Pep Cargol. Un home que ha arribat a capturar fins a 6 rebots. Aquí tenim el tir de 3 de Chechu Biriukov, un bon llançador de triples també Biriukov, un bon llançador en definitiva a l'escorta del Real Madrid. Seran dos tirs lliures per Andrés Jiménez sobre la cistella blanca. L'Olo Sainz no està d'acord amb aquesta decisió dels àrbitres, demanava a banda.
Ha fallat el primer llançament Andrés Jiménez. Encara li queda una segona oportunitat a l'alè pivot del Barça, avui Alé. Ara sí que ha transformat en el segon llançament Andrés Jiménez. El desè punt d'Andrés Jiménez, 45-56, guanya d'11 el Barça. Amb Petrovic amb la pilota, cap a Fernando Martín. Un altre cop Petrovic llançant de 3 i triple. Dos triples consecutius del Real Madrid en aquesta segona part. Les seves dues cistelles, les de l'equip madridista, han estat de llançaments triples. Resultat 48-56 favorable al Barça. Ha perdut la pilota l'equip blaugrana, l'ha pogut recuperar Norris, hi ha hagut falta personal de Martín. La quarta. Tantes faltes personals com Fernando Romay. Fernando Martín ha comès en aquesta acció la quarta falta personal, com ha discutit Fernando Martín aquesta decisió. Audi Norris controlava la pilota i Fernando Martín per darrere, aquí tenim l'acció repetida, li ha fet la seva quarta falta personal. Això de les protestes entre Fernando s'encomana. És Costa cap a Jiménez. Steve Trumbo. Costa cap a Audi Norris. Trumbo sota cistella. Bàsquet! Perfecte la combinació, el triangle del Barcelona. Amb el bàsquet de Trumbo, el 9è punt de Steve Trumbo. Guanya el Barça 48-58. Martín no arriba a la pilota, però hi ha hagut falta personal sobre Fernando Martín. De Steve Trumbo, potser? Efectivament, la falta personal ha estat de Trumbo. Havia agafat Fernando Martínez la segona falta personal del pivot del Futbol Club Barcelona. Drazen Petrovic cap a Fernando Martín. Un altre cop cap a Petrovic, l'ajuda ofensiva de Trumbo. Falta personal de Trumbo. I val al bàsquet. Val al bàsquet. Certament, l'acció de llançament de Petrovic semblava bastant posterior a la de la falta personal de Trumbo. Ha estat finalment Costa. Aquí han assenyalat la falta personal. Efectivament, la quarta de Costa. És la quarta, compte, amb aquesta circumstància per part del Futbol Club Barcelona. Ha transformat el llançament de tir lliure addicional Drazen Petrovic, 51-58 en el marcador. Guanya el Barça de 7 punts quan falten 17 minuts 40 segons per la fi del partit. És Epi cap a Andrés Jiménez, marcat per Cargol. Una altra vegada Epi. Llançament d'Epi, la pilota no entra, el cop de palmell de Jiménez i bàsquet. Bàsquet d'Andrés Jiménez, el 12è punt de Gimix, 51-60, guanya el Barça Madrid quan falten 17 minuts i 15 segons per la fi del partit. Amb Biriukov cap a Cargol. Petrovic. Recordem, Costa el seu marcador amb 4 faltes personals. Antonio Martín llançant, bàsquet. La segona cistella d'Antonio Martín, quan, atenció, hi ha hagut falta personal de Drazen Petrovic sobre Quim Costa, una falta personal intencionada. Intencionada, sí, és el que han assenyalat els àrbitres. La tercera de Petrovic, el públic que està molt enfadat davant d'aquest arbitratge que podríem qualificar com poc respectuós amb Drazen Petrovic i amb Fernando Martín, i això sempre és arriscat al pavelló de la Comunitat Autònoma de Madrid. Aquí veiem el bàsquet d'Antonio Martín. Molt bonic, per cert. Quan Costa ha fallat el primer llançament de tir lliure. També el segon, i és pilota de banda pel Barcelona. Ha desaprofitat ara una bona oportunitat Costa. No es poden perdonar ocasions com aquestes. Quan Solozábal ja es prepara per entrar a la pista. Recordem, Costa té 4 faltes personals. És Epi. Cap a Trumbo. Costa movent la pilota en el perímetre del Barcelona. Rep Jiménez. Audi Norris per Andrés Jiménez. Lluita Cargol, pot recuperar la pilota Andrés Jiménez. Passant cap a Epi, llançament d'Epi, bàsquet! Bàsquet d'Epi, el 12è punt de Juan Antonio San Epifanio. I el Barça que guanya de 9 punts. 5 bàsquets de 7 intents per Juan Antonio San Epifanio en llançaments de 2. 53-62, falten 16 minuts 20 segons perquè s'acabi el partit. Cargol llançant, Ferro i rebot per Trumbo. La transició del Barcelona ha baixat ràpidament a defensar el Madrid.
amb Costa botant la pilota, jugant cap a Jiménez. Epi per Steve Trumbo. Rep una altra vegada Epi, ara combina amb Norris. Audi Norris cap a Quimet Costa. Costa buscant línia a fons, treu cap a Norris, una bona assistència. Quina esmaixada! Quina esmaixada la de Norris! Així s'ha de fer, intimidant al contrari. Audi Norris està fent un partit notable. Aquí tenim l'esmaixada de Norris. Ha fet trontollar el cèrcol. Resultat 53-64, guanya el Barça. Martín cap al seu germà Antonio. Fernando Martín. I hi ha falta personal de Trumbo, tot i que ha aixecat les mans. Com dient que havia tocat només la pilota. Potser sí que hi ha hagut un contacte. Veus, aquestes tenien les faltes personals que en la NBA no xiulen mai. Ara hi ha canvis per part de tots dos equips. Ha entrat Rogers a la pista substituint Cargol. I també Solo Fabal per Costa en el Barcelona. La falta de Trumbo està en la tercera. Pilota per Drazen Petrovic. I la falta personal és de Solo Fabal. És la primera falta personal de Solo Fabal. Si hagués estat Norris, hagués estat la quarta. Ja ens havíem quedat callats per uns moments, però ràpidament Solo Fabal ha aixecat la mà. Petrovic cap a Fernando Martín pel seu germà Antonio. Ara bona assistència de Fernando cap a Antonio Martín. El sisè punt d'Antonio Martín. Guanya el Barcelona 55-64. Quan s'han jugat ja 5 minuts de la segona part. Solo Fabal cap a Norris, a punt està Fernando Martín a fer la quarta. I la falta personal és de Rogers. Aquest sí que ha fet la quarta. Quan Martín ha estat a punt, deien de fer no la quarta, sinó la cinquena. Hagués estat la cinquena. Qui ha fet la quarta ha estat Rogers. Aquí tenim l'acció repetida de l'acció anterior, del bàsquet anterior del Madrid. Una excel·lent assistència de Fernando Martín sobre Antonio Martín. I aquí la personal de Rogers sobre Trumbo, claríssima. El primer tir lliure ja és cap dins. El desè punt de Trumbo, que està fent un excel·lent partit. Ja en l'11è, aquest recordem que no podia jugar a la Copa d'Europa, Trumbo. 4 de 4 en llançaments de 2, 3 de 3 en llançaments de tir lliure i el que és més destacable, 6 rebots ha capturat. 55-66, guanya el Barça quan Waiters es prepara per entrar a la pista. Fernando Martín, el primer bàsquet de Fernando Martín. 57-66. Després del primer bàsquet de Fernando Martín. Efectivament, havia fet 3 llançaments, és el primer bàsquet que fa, no ha llançat cap tir lliure i ha capturat només un rebot. És Solo Fabal cap a Andrés Jiménez. Bota la pilota Gimix, deixa cap a Solo Fabal, a punt de perdre la pilota. El jugador barcelonista ha servit cap a Epi, llançament triple d'Epi, triple! Triple! El segon triple del Futbol Club Barcelona l'ha aconseguit aquest home, Epifanio, d'aquesta manera, i el Barcelona que guanya la 12. I a més recupera possessió de pilota, 57-69, pilota per Andrés Jiménez, entrant Gimix, de 14. De 14 i a més falta personal de Biriukov. De 14 guanya el Barça i a més hi ha hagut falta personal de Biriukov. La segona del bàsquet d'Andrés Jiménez, que suma ja 14 punts. Hi ha canvi, seu a la banqueta Norris, torna a la pista Waiters. Amb un resultat de 57-71, encara queden però 14 minuts, però la veritat és que estem vivint unes accions similars a les que vam viure quan la penya va passar per aquí, va passar per Madrid. Ha fallat, però Andrés Jiménez, el llançament de tir lliure addicional, guanya el Barcelona amb un avantatge de 14 punts, 57-71, quan queden 13 minuts i 40 segons perquè s'acabi el partit. A punt de tallar Jiménez, rep en Fernando Martín, bona ajuda ofensiva a Solo Fabal amb Trumbo. Això haurien de ser 5 segons. 5 segons. 5 segons. Sí senyor, Fernando. Amb la NBA potser no, però aquí controlar 5 segons la pilota sense botar-la ni fer res és pilota pel contrari. Ha estat 5 segons sense passar la pilota Fernando Martín. Li ha estat xiulat un passiu per part dels àrbitres. Andrés Jiménez, marcat per Rogers. Nacho Solo Fabal cap a Trumbo, Epi. Rep Andrés Jiménez en el pal baix, busca la mitja volta Gimix. No hi ha bàsquet, cop de palmell de Trumbo, recupera el rebot i s'endú la pilota Petrovic.
Quina llàstima de jugada, quina llàstima de jugada. Petrovic, hi ha falta personal de Steve Trumbo sobre Fernando Martín. La quarta falta personal de Steve Trumbo. Després de Costa és el segon jugador del Futbol Club Barcelona que arriba a les 4 faltes personals. És la quarta del Barcelona en aquesta segona part per part del Madrid, en té 5. Creu davant de l'equip madridista. Martín massa llarg cap a Biriukov. Pilota pel Barcelona. El Madrid no té les idees clares en atac. Epi cap a Solofàbal, aquest per Trumbo. Solofàbal cap a Waiters. Rep Solofàbal. Falten 9 segons de possessió de pilota al Barcelona, li queden. Epi cap a Jiménez, s'haurà de jugar Gimix, busca l'entrada, llançament de Jiménez. Quina llàstima aquesta pilota ha sortit pràcticament plorant del cèrcol. Biriukov, falta personal d'Epi. La segona falta personal d'Epi, però pel cap baix no ha entrat al bàsquet de Biriukov. Aquí tenim Gimix, que sembla queixar-se de la seva mala sort en l'última acció que ha protagonitzat. I aquí la imatge de l'error de Biriukov, però amb falta personal en defensa de Juan Antonio San Epifanio. Llença Biriukov, anota el primer llançament Chechu Biriukov, amb 12 punts en el seu compte particular. 58-71 en el marcador. I ara 59-71. Guanya el Barça quan falten 12 minuts 20 segons per la fi del partit. Aquest rellotge sembla que no li passin el segon. Waiters. Cap a Epi. No havien passat el 5. No havien passat el 5. És pura psicosis, això. Epi cap a Waiters. Mitja volta de Grenville. Waiters. Curt rebot per Trumbo. Quin rebot ha agafat Trumbo. Falta personal. Atenció, que la falta personal està la 5ena de Martín. La 5ena de Fernando Martín. Però no sé si això és bo o dolent pel Barça, perquè la veritat és que Fernando Martín, millor que Martín estigui al banc. Això també és veritat. No vulguis ser papista. Però també cal destacar, aquí tenim l'acció repetida, que Fernando Martín avui no està destacant especialment, encara que lògicament és un jugador d'una gran categoria que sembla imposa molt respecte. A més, no oblidem que entra Romay a la pista, que en té 4 de faltes. Martín abandona la pista quan falten 11 minuts 55 segons. Per la fi del partit, Trumbo transformant els tirs lliures. Ha anotat els dos. Com està Steve? Com està Steve avui? 13 punts Trumbo. Resultat 59-73 favorable al Barcelona. Guanya de 14 el Barça-Madrid. Biriukov. Cap a Rogers. Llançament de Rogers i bàsquet. La primera cistella de Rogers en aquesta segona part és el seu 10è punt, 61-73. Jiménez cap a Epi. Rep Grenville Waiters. Cap a Solofàbal. Steve Trumbo per Waiters i bàsquet! Bàsquet de Grenville Waiters, el 8è punt de Waiters després de l'assistència d'Egin, l'assistència a Trumbo. Waiters sol sota cistelles marxant. Quina vista la de Steve Trumbo, quina bona assistència li ha fet. Hi ha hagut una falta de Jiménez, que ha donat una trompada a Romay per intentar sortir del bloqueig que li havia fet Romay. Ha caigut Romay. Aquí veiem si és possible veure aquesta acció repetida. Clar que el colze de Romay a la boca de Jiménez, Déu-n'hi-do també. En qualsevol cas, la tercera falta personal d'Andrés Jiménez. Petrovic fallant el triple. Petrovic fallant el triple. El contraatac del Barcelona, que guanya de 14. 61-75. Quan falten 10 minuts i 50 segons per la fi del partit. És Trumbo. Cap a Solofàbal. Movent la pilota amb tranquil·litat, amb molta serenitat al Barça. Llançament triple d'Epi al ferro. El rebot per Rogers i falta personal de Jiménez. Ara pecat de Passarell Gimix, perquè no tenia pràcticament cap possibilitat d'arribar a aquest rebot, i ha fet la quarta falta personal. Serà un 1+1, doncs, pel jugador del Real Madrid. Ha entrat Xavier Crespo, efectivament, substituint Jiménez.
que per la circumstància de les 4 faltes personals se'n va a la banqueta. Costa també en té 4, Trumbo en té 4 en el Futbol Club Barcelona, mentre cap al Madrid, recordem, amb 5 asseguts ja a la banqueta Fernando Martín, i amb 4 Fernando Romay a la pista i Rogers també a la pista. Falten 10 minuts i mig, llançament de tirs lliures 1+1 per Johnny Rogers. Ha anotat el primer Rogers. Vegin aquí com l'àrbitre, el senyor Gallo, conversa amb Waiters i Romay. I Rogers, que anota també el segon llançament. 12 punts al compte particular de Johnny Rogers. Guanya el Barça també de 12. 63-75 quan falten 10 minuts i 20 segons per la fi del partit. És Epi. Marcat per Biriukov. Rep Xavi Crespo, Crespo cap a Waiters, Epi per Trumbo, Trumbo cap a Waiters, Crespo movent la pilota al Barcelona, posa la mà a Antonio Martín, només té 4 segons de possessió al Barcelona, només li queden 4 segons de possessió en aquesta jugada a l'equip blaugrana, quan Antonio Martín ha desviat fora de banda. Pilota per Trumbo, que haurà de llançar des de fora. No és un bon llançador des d'aquesta distància, Trumbo. Es prepara Norris per entrar al terreny de joc. Rogers llançant, no hi va aquesta pilota, aquest rebot per Epi. Epi se la juga a 3, aviam aquest triple. Quina llàstima com ha sortit el triple de la cistella. És Petrovic. Hi ha hagut falta personal de Solozábal. La segona de Solozábal. El Futbol Club Barcelona ha fallat els últims atacs, però tampoc el Madrid està gaire convincent en aquest aspecte. Aquí tenim, quan ja s'ha produït el tap, ja hi havia hagut la falta personal de Solozábal. Aquí tenim una acció entre Waiters i Romay que s'estan fent un marcatge realment espectacular. Tindrà tirs lliures Petrovic, 2 sobre la cistella del Barça. Ha fallat el primer llançament Petrovic, el segon tir lliure que falla Petrovic en aquest partit. El segon de 5 que ha llançat. I a punt ha estat Petrovic a anotar el segon llançament. De fallar dèiem el segon llançament. De moment suma 19 punts Drazen Petrovic. 64-75 en el marcador quan hi ha una falta en atac. De Crespo. La segona falta personal de Xavier Crespo en un moment una miqueta inoportú en aquest bloqueig. L'àrbitre li ha assenyalat la falta personal, la segona de Crespo. 64-75, guanya el Barça, el públic animant el seu equip. És Drazen Petrovic, que no pot llançar per Biriukov, llançament de Biriukov i triple. Triple de Biriukov. El segon triple de Biriukov. Hem vist aquí repetit el llançament de Biriukov. 67-75, escurçat diferències l'equip madridista amb aquest triple de Biriukov. Solozábal. I Petrovic, que ha desviat a fora de banda quan demana temps mort l'entrenador del Futbol Club Barcelona, Aito García Reneses. Un parcial de 8-2 en els últims minuts, en els últims 3 minuts. A favor del Real Madrid, han motivat que Aito García Reneses demani aquest temps mort. El Real Madrid, però, encara té 8 punts de desavantatge. El Futbol Club Barcelona domina per 75-67, quan falten 9 minuts, pràcticament 8 minuts 54 segons, perquè acabi el partit. En els últims instants, però, el Futbol Club Barcelona ha tingut problemes, sobretot per anotar. Fent una ràpida repassada a les estadístiques, veiem com en rebots continuen bastant equilibrats, 21-21, mentre que en llançaments està millor el Barça, que també ha llançat més, 23-41 per 19-37. El Real Madrid en triple s'ha equilibrat molt la cosa, 3-7. El Real Madrid 2-6. El Futbol Club Barcelona també ha llançat més tirs lliures al Barça, 23-33, un 69%, 20-25, un 80% al Real Madrid. Traurà de banda el Barcelona amb 10 segons que li queden de possessió de pilota en aquesta jugada d'atac. Epi cap a Crespo. Epi llançat a 3, el triple que no entra, el rebot per Crespo.
El rebot per Crespo, Solofàbal no ha pogut evitar el fora de banda. No ha pogut... I atenció! Falta intencionada a Solofàbal. Falta intencionada a Solofàbal, l'ha indicat el senyor Ferreiro. Aquí veiem la jugada repetida, Solofàbal no pot treure la pilota i deixa anar el colze, la qual cosa ha provocat aquesta falta intencionada. Ha estat ingenu aquí Solofàbal perquè segurament l'altre li estaria buscant les pessigolles, però això amb un jugador tan experimentat com Solofàbal li hauria, per dir-ho d'alguna manera, relliscar. Ha caigut en el parany de Petrovic, Solofàbal. Ha transformat els dos llançaments del iugoslau. Resultat 69-75 i pilota pel Madrid. El Barça que ha tingut un màxim avantatge de 14 punts. Guanya ara de 6. És Petrovic, la pilota que no entra, s'ha estavellat a la cantonada del tauler, el contraatac del Barça, som-hi Nacho, som-hi. No hi ha hagut. Finalment, bàsquet, tampoc falta personal de Biryukov, i és fora de banda a favor del Barcelona. Pilota per Solofàbal, cap a Crespo, Solofàbal, Audi Norris, busca l'entrada Audi Norris. No hi ha bàsquet, però sí falta personal d'Antonio Martín. La tercera falta personal del germà partit dels Martín. Cada falta personal provoca una llau, un veritable llau de queixes, tant per un equip com per l'altre. Els àrbitres tenen molt a xiular en el partit que estan jugant Real Madrid i Futbol Club Barcelona, que per ara encara domina el Barça. En dos tirs lliures per Audi Norris. Transforma el primer llançament Norris, 69-76. Ha fallat però el segon llançament Audi Norris i la diferència favorable al Barça es queda amb 7 punts, 69-76. Entrarà Costa una altra vegada a la pista. Petrovic. No pot llançar Petrovic, està sent molt ben defensat avui Petrovic pel Barcelona. Romay, falta personal. Falta personal de Waiters. La quarta falta personal de Waiters. Ha caigut Romay espectacularment i aquest home, Granville Waiters, ha fet la quarta falta personal. Aquí tenim l'acció repetida, com agafa del braç Waiters Romay, que cau espectacularment. I la quarta falta personal, doncs, pel pivot blaugrana. Ha entrat Quim Costa a la pista. Substituint Epi. És a dir que el Barcelona jugarà amb allò que s'anomena dos petits, amb dos bases. Romay ha transformat el primer llançament. 70-76, queden 8 minuts perquè s'acabi el partit. Anota també el segon llançament Romay. El cinquè punt de Fernando Romay. I diferència favorable al Barça de 5 punts. 71-76. Amb Audi Norris cap a Quim Costa. Crespo a punt de perdre la pilota. Costa per Audi Norris. Marcat per Antonio Martín. Norris cap a Crespo, llançament de Crespo i bàsquet, triple! Triple d'en Xavi Crespo. Ha arribat en un moment psicològicament molt important pel Futbol Club Barcelona. Banda a favor del Barça, banda a favor del Barça. Déu-n'hi-do Crespo. Solofàbal a l'entrar. La pilota que no entra. La pilota no ha volgut entrar. Petrovic cap a Rogers. Llançament de Rogers, el ferro, rebot per Audi Norris. Norris cap a Costa. Intentant donar una altra vegada tranquil·litat al joc del seu equip Solofàbal. Guanya el Barça de 8 punts, 71-79, quan queden 7 minuts. Sembla que no s'acabi mai aquest partit. Waiters cap a Solofàbal, aquest per Norris. Audi buscant l'1 contra 1 amb Antonio Martín. Passant la pilota cap a Costa, a punt a sota perdre el Barcelona, llançament de Solofàbal, triple! En l'últim quan se li acabava la possessió de pilota al Barça, Solofàbal la clavava a 3.
En l'últim segon de possessió de pilota, 7 punts ja Solozábal i un avantatge d'11 punts quan el Madrid havia reduït fins a 5 la diferència. Passes de Petrovic, ha fet un parcial de 6-0 al Barcelona amb els triples de Crespo i de Solozábal. Quan el Madrid havia fet un parcial de 12-3, de dir que el Barça s'ha recuperat bé. Avui el Barça està jugant amb fe, amb la victòria, amb molta fe. Està ferit en l'amor propi l'equip blaugrana i no es vol deixar abassegar pel Real Madrid. Solozábal una altra vegada 3, en aquesta ocasió el triple no entra, lluitant Crespo per la pilota que està acabat sortint fora per la línia de fons favorable al Real Madrid. Hi haurà canvi a les files madridistes. Es retira Rogers i entra Joao Llorente. Ara jugarà també en 2 menuts el Real Madrid. Rogers molt desafortunat. En 3. Si considerem Petrovic. En 3 petits el Madrid a la pista. Llançament triple de Virukov i triple. Triple de Virukov. El 19è punt de Checho Virukov. 74-82. Resultat favorable al Barça quan queden 5 minuts i 44 segons. Per la fi del partit, llançament de Waiters, la pilota no entra, el rebot no se'l pot endur Norris, quina melé, i pilota per Fernando Romay, quan ara hi ha falta personal de Costa, la cinquena. Hi ha hagut de tot en aquesta jugada, vejam, aquí Norris caurà, sembla que rellisca les coses com siguin, tot i que es queixa molt l'àrbitre. I aquí, quan s'ha llançat a la melé Quim Costa, han filat molt prim els àrbitres. Que em perdonin, però han anat a filar molt prim amb aquesta cinquena falta personal de Costa, perquè en la jugada hi ha hagut de tot. Sí, perquè si no li han indicat falta personal al marcador de Norris... Vaja, a Norris, per exemple, li han fet allò que es diu el llit en el moment del salt. Li feia el llit clarament amb l'esquena a Antonio Martín. Ha sortit eliminat de la pista Costa quan falten 5 minuts i 34 segons. Ha entrat a la pista Epi. El resultat 75-82. Ha transformat el primer llançament Fernando Romay. I també anota el segon llançament el jugador madridista, que de moment està aguantant amb 4 faltes personals a la pista en aquesta segona meitat, des que ha tornat al terreny de joc. Recordem que s'ha col·locat amb 4 faltes personals als 6 minuts de partit. Ara hi ha falta personal sobre Solozábal de Llorente. La primera falta personal de Llorente, el resultat 76-82, un parcial de 5-0 a favor del Real Madrid. Solozábal ha transformat el primer tir lliure en l'1+1, el 8è punt de Nacho Solozábal. Anota també el segon llançament el capità del Barça. Guanyen els blaugrana 76-84. Falten 5 minuts i 15 segons. És Llorente. El marcatge de Crespo sobre Petrovic. Rep Petrovic, li demana la pilota a Romay, llançament de Petrovic. El rebot per Epi cap a Norris. Norris ha d'aguantar la pilota, buscar Solozábal, rep la pilota Nacho i el Barça jugant tranquil·litat una altra vegada. Un triple, en aquest atac estàtic. Un triple de 6 intents només Petrovic. Crespo cap a Norris. Una altra vegada Solozábal fent un bàsquet control al Barcelona. Falta personal, la cinquena de Romay. La cinquena de Romay. En aquest intent de defensa d'anticipació, Romay, que ja com és normal a la banqueta, que com és normal a la casa, es queixa, tot i que ara aixeca les mans en aquesta defensa d'anticipació sobre Graham Waiters. La falta personal de Fernando Romay és la cinquena, el segon jugador eliminat del Real Madrid. Abans ho havia estat Fernando Martín, ja fa uns minuts. Aquí tenim les estadístiques de Romay, 7 punts, 4 rebots, 5 faltes personals, doncs, a la banqueta el pivot del Madrid. El Madrid ja ha perdut els seus 2 pivots titulars. Quan Waiters falla el primer tir lliure. Bé, la veritat és que hauria de ser un 1+1 aquesta jugada. Es queixaven ara els jugadors i la banqueta del Madrid i pensem que amb raó.
perquè quan li han fet la falta personal a Waiters... Havien veït la pista un jugador, serà un 1+1 ara. Llavors sí. No, es queixaven del fet que l'àrbitre indiqués... Com riu Sibilio a la banqueta. Algun acudit haurà explicat Santi Abad, perquè Sibilio, malgrat no jugar avui en aquest partit, s'ho hagi pres també. Ha transformat els dos llançaments finalment Grenville Waiters, que és el que compta. 76-86, torna el Barça a guanyar de 10 quan falten 4 minuts i mig. Petrovic cap a Biriukov. Hi ha falta personal d'Epi. La tercera falta personal d'Epi. Continua el ball de faltes personals, és impressionant. Aquí veiem Trumbo, aquí veiem Epi. Entrada Trumbo a la pista. Substituint Waiters, recordem que tots dos tenen 4 faltes personals. I aquí tenim l'acció repetida amb la falta personal d'Epi sobre Biriukov. I Biriukov disposat a llançar els tirs lliures sobre la cistella al Barça. Aquest home no falla. El 20è punt de Biriukov, que si transforma el segon llançament s'igualarà com a màxim anotador del partit amb Drazen Petrovic. Doncs ja té 21 punts. Biriukov els mateixos que Petrovic. 78-86, queden 4 minuts i 20 segons. I atenció que Ito està parlant amb Jordi Soler i no ens estranyaria gens que Soler entrés a la pista. De moment s'aixeca la banqueta per fer exercicis descalç. Llançament d'Epi, la pilota no entra, la lluita pel rebot s'endú la pilota. El Real Madrid ha caigut a terra, Petrovic fent tot el teatre del món, recupera la pilota al Barcelona, Solofàbal, amb Crespo entrava Solofàbal, la pilota no entra, cap al ell i bàsquet. Ha estat Crespo finalment. Bàsquet de Crespo, en un moment psicològicament també importantíssim perquè torna a tenir aquest màxim, aquesta diferència no màxima, però sí aquesta diferència substancial de 10 punts al Barça en el marcador. Biriukov, la pilota no entra, però sí hi ha hagut falta personal. De Norris? De Norris. La quarta, com Grenville Waiters. Quarta falta personal de Norris. Aquí tenim l'acció repetida. Destacant l'acció anterior, l'acció de Crespo, la jugada de Crespo. No era fàcil capturar el rebot ofensiu i menys anotar els 2 punts com ho ha fet. Ha fallat Biriukov el primer llançament. Són 10 de 13, efectivament, 10 de 13 en llançaments de tir lliure per Biriukov. I ara, atenció, que hi ha hagut falta personal d'Epi quan l'empenta de Petrovic ha estat clamorosa. Doncs és la quarta, un altre jugador ocup de les 4 faltes personals i encara queden 3 minuts i mig. Aquí tenim Epi, gens d'acord amb aquesta decisió de l'àrbitre principal, de l'àrbitre auxiliar en aquest cas. Ha estat el Madrid Ferreiro. Ha estat Ferreiro, efectivament. I un 1+1. Quina llàstima que no puguem veure la repetició d'aquesta jugada. I el Madrid que retalla les diferències. Petrovic transformant. El Barça ara amb els jugadors molt carregats de faltes personals. Té Waiters, Norris, Epi, Jiménez amb 4 faltes. I Petrovic transformant els 2 llançaments. 23 punts en el compte particular de Petrovic, resultat 81-88. Guanya el Barça de 7 punts quan falten 3 minuts i 20 segons pel final del partit, amb falta personal a la Llorente. Jou Llorente. La segona falta personal de Llorente. 16 faltes personals al Futbol Club Barcelona en aquesta segona part. 9, només 9, al Real Madrid. Aquí l'acció repetida, com Solofàbal cau després de la falta personal de Llorente. És la segona. I el tir lliure és l'1+1 per Nacho Solofàbal. Ha transformat amb empentes i rodolons el primer llançament Solofàbal. Sí, costa Déu i ajuda que entrin els tirs lliures mentre que el Madrid els està entrant millor. Ha fallat el segon llançament. I ara els àrbitres indiquen que Crespo havia envaït la zona abans d'hora. Resultat 81-89. Guanya el Barça en aquest emocionantíssim partit que els ofereix en directe a TV3 des del Palau dels Esports de la Comunitat Autònoma de Madrid. Falten 3 minuts i 5 segons. Petrovic. Cap a Biriukov, hi ha hagut ara falta personal de Norris. La cinquena. El senyor Ferreiro ha tingut una sèrie d'últimes decisions
La cinquena falta personal de Norris. No intervenia en la jugada, no semblava que hagués fet res. Aquí tenim Audi Norris, que no abandona encara la pista, ho haurà de fer, evidentment. Aquí tenim l'acció repetida, la passada. Vaja. El senyor Ferreiro... Jo crec que es comenta per si sol el que acabem de veure. Podria anar a participar el Philip Prim, de tant que Philip Prim en aquesta jugada. I fins fa uns minuts els àrbitres ho havien fet força bé, havien tingut alguns errors, evidentment, és un partit molt intens, però aquesta decisió, per exemple, que treu un jugador tan important com és Norris de la pista, és força discutible. I el Madrid que continua retallant. 82-89, amb Petrovic transformant tirs lliures. I ara 83-89. I 25 punts de la mà de Petrovic. Els últims 8 els ha aconseguit de tir lliure. A base de tirs lliures està el Real Madrid reduint les diferències. És Crespo el cap a Solo Fabel. Rep la pilota Granville Waiters. Waiters cap a Trumbo. Aquest de moment no sap a qui passar. Volta la pilota, juga cap a Crespo. Llançament de Crespo. Cop de Waiters. El cap de Waiters ha emergit per damunt de la resta de jugadors. I amb aquest cap de palmell, amb aquest cop de palmell volíem dir, Granville Waiters ha anotat un bàsquet fonamental. Ha anotat el 12è punt Waiters. Atenció, Petrovic llança. Error. I el rebot per Granville Waiters. Un moment importantíssim al contraatac del Barça. Crespo. La pilota que no entra. Trumbo, bàsquet. Trumbo. Sí, finalment ha estat Trumbo perquè la pilota semblava que se sortia. Són 13 punts Trumbo. I el Barça guanya de 10 quan falta només 1 minut i 50 segons. Biriukov, falta personal d'Epi. Doncs a la banqueta, el tercer jugador eliminat per part del Futbol Club Barcelona, Juan Antonio San Epifanio. Cinquena falta personal. Venç però el Barcelona per 10 punts. I si no passa res de molt estrany, el Barcelona guanyarà a la pista del Real Madrid i trencarà la ratxa negativa de 4 partits oficials. No cantem encara victòria, que en bàsquet 1 minut i 50 segons és una eternitat a vegades. Però vaja, són 10 punts de diferència, llança Biriukov, ara són 9. Epi ha estat substituït per Andrés Jiménez, amb Biriukov transformant el primer llançament. Cal anotar, però, que el Madrid ha fet pràcticament els últims 14-15 punts, tots de tirs lliures. També transforma el segon llançament Biriukov, 24 punts en el compte particular de Biriukov, 1 minut i 45 segons, guanya el Barça de 8, 85-93. Solo Fabel pressionat per Jou Llorente, continua mantenint el control de la pilota. Solo Fabel cap a Waiters, aquest per Crespo. Trumbo buscant línia a fons, llançament de Trumbo, hi ha falta personal sobre Trumbo de Johnny Rogers. La cinquena. La cinquena també de Rogers. El sisè jugador eliminat en aquest partit, el tercer del Real Madrid. Ja ho han equilibrat bé els àrbitres, això, 3 i 3. Ni que ho facin expressament. Costa Norris Epi. Ara Costa des de la banqueta on ha aixecat el dit, fent-nos ja el senyal de la victòria, quan Trumbo transforma. Quins patiments en els tirs lliures del Barcelona. Sí. Que ho fessin, vaja, ni per un guió d'una pel·lícula de Hitchcock. El Real Madrid té un percentatge del 85% i el Barça el té escassament del 70%. Llançament que empentes i rodolons acaba entrant al bàsquet del Real Madrid. Sí, però Trumbo els llança bastant bé, 85-95, queda 1 minut i 20 segons perquè el Barça s'endugui la victòria de Madrid. Amb Biriukov cap a Llorente. Llorente cap a Biriukov, llançament de Biriukov, bàsquet de Biriukov. 87-95 després del bàsquet de Biriukov. És estrany perquè el Madrid no pressiona, ni tan sols pressiona. Perdent de 8 i en menys d'1 minut el Madrid no pressiona intentant robar alguna pilota. Cal recordar que el Madrid va guanyar de 7 al Palau. Fora important, per si d'un cas, mirar de superar aquest baix. És una dada importantíssima. Doncs el Barça la guanya de 8. De dir que hauria d'aconseguir aquest bàsquet que seria importantíssim a l'hora de guanyar-li el bàsquet a barrage al Real Madrid. Zero Fava llançant, la pilota que queda curta i atenció que queden 34 segons, 87-95. Aquesta jugada és importantíssima.
pel que respecta al bàsquet a Baraix, de cara a un possible empat entre els dos equips. Recordem que Barça i Real Madrid en aquesta segona volta han de viatjar, han de visitar la pista de la Penya. Vaja, si no recordo malament, a la propera jornada és Penya-Madrid. Llançament de Llorente cap a Viriukov, llançament de Viriukov, la pilota que no entra, el rebot per Waiters. El Barça podrà guanyar també el bàsquet a Baraix al Real Madrid. Queden 3 segons, llançament de Solofable, que serà jugada. El rebot per Jiménez i no falta personal. Li ha caigut, atenció, falta personal a Jiménez quan havia sonat la bocina. Queden 4 dècimes de segon i això afavorirà el Real Madrid amb la Baraix. Això afavorirà el Real Madrid amb la Baraix. Una autèntica llàstima. Podríem dir també que Per què ha llançat Solofable si el partit estava ja acabat? Això és negatiu pel Barça, que la victòria no està en dubte, no hi ha cap problema per les qüestions. I atenció que Cargol tindrà un 1+1. Atenció als tirs lliures de Cargol a l'1+1. Atenció, atenció, que falla! Ha fallat Cargol! Ha fallat Cargol i ha guanyat el Barcelona. A més, superant en el bàsquet a Baraix el Real Madrid 87-95. El Barça s'endú els 2 punts de la seva visita a la pista del Real Madrid 87-95. I a més, efectivament, tal com comentàvem, supera en el bàsquet a Baraix el Real Madrid, ja que la primera volta en el Palau els madridistes havien guanyat 87-94. És a dir, d'un punt, el Barça ha superat també en el bàsquet a Baraix el Real Madrid, amb l'alegria i la satisfacció de veure una nova victòria d'un equip català a pista del Real Madrid. Acomiadem aquesta transmissió que hem efectuat des del Palau dels Esports de la Comunitat Autònoma de Madrid. Gràcies per la seva atenció i bona nit.